Bon dia, Nofre. El que consisteix aquesta iniciativa, el que pretén és que els boixos més petits es conscienciïn amb una cosa molt fàcil, que és dur l'entrepà a l'escola i reduir amb això els residus. El que fan l'Ajuntament d'Eivissa i el grup ecologista Gent és repartir unes bosses que estan fetes de plàstic reciclat i també de tela, on els boixos poden dur l'entrepà a l'escola i així no utilitzar tant d'alumini i tant de plàstic com solen fer. Més que els baixos, sobretot els cap a les famílies, molts d'ells venen amb problemes de tapes, paper d'alumini, bosses de plàstic i contaminen. I moltes vegades és un plaer ja només d'esmorzar les papereres. Amb aquest sistema esperem que la reutilització sigui molt més bàsica i no es produeixi tant de residus. Si només a la ciutat d'Eivissa, l'any passat, es varen produir 642 quilos aproximadament per persona cada any, el que ve a ser uns 2 quilos per persona i dia. Per parlar d'aquesta iniciativa tenim amb nosaltres Agnès Vidal, del grup ecologista Gent. Agnès, bon dia. Hola, bon dia. Bé, quan es pot estalviar amb aquesta iniciativa, amb aquests embolcalls? A veure, si un nen sempre que menja un entrepà l'envoltés amb un boc and roll, estalviaria 15 quilos de paper d'alumini al llarg de tota la primària, perquè un boc and roll, tingués en compte, vull dir que pot durar 6 anys de vida. És a dir, una quantitat prou important. Per què és important conscienciar en els boixos, en els més petits de la casa? Perquè conscienciar-los a ells està centrant també la família. Vull dir, és una manera de conscienciar les famílies des de la gent escolar, no? Vull dir, des d'un alumne. Nosaltres ens vam plantejar aquesta iniciativa, vull dir, després de veure que en els itineraris que fem amb els boixos, malgrat que en alguns centres educatius ja estigui instaurada la carmanyola, molts encara porten plàstics i papers d'alumini. I és una quantitat industrial. Per això vam anar un dia a l'Ajuntament d'Eivissa, vam presentar aquesta iniciativa, va ser molt ben acollida i enguany, avui concretament, la presentem. Idò, és aquesta iniciativa que du a terme l'Ajuntament d'Eivissa en col·laboració amb el grup ecologista Gent i que ja es du a terme aquí a les escoles del municipi de Vila.